Hola a tothom! En aquest vídeo descobrirem el conjunt de sensors i actuadors avançats destinats a secundària. Explicarem les diferents característiques dels components electrònics. Tots els sensors i actuadors que inclou el kit són compatibles amb diverses plaques i, com sempre, seguiu les instruccions de seguretat facilitades en els vídeos tècnics de les diferents plaques de la dotació i en la documentació dels fabricants. Dins del maletí hi trobem diversos components: un sensor de so, un giroscopi i acceleròmetre, un sensor de CO2, un sensor d'humitat i temperatura, un sensor de pressió baromètrica, 4 mòduls LED de diferents colors, un mòdul de LED RGB, un bronzidor, un relé, una petita bomba d'aigua, un pulsador, un emissor d'infrarrojos, un receptor amb el seu comandament i cables DuPont i GB-S. Podeu identificar fàcilment tot aquest material si manteniu l'ordre del maletí, ja que trobareu un espai identificat per cada component. Si ens fixem en la tipologia dels components que hi ha al kit, ens trobem que hi ha diferents maneres de classificar-los. Per exemple, per la seva funcionalitat, pel tipus de senyal amb què treballen, pel tipus de connexió que utilitzen o per la tensió de treball. Anem a parlar de cada una d'aquestes 4 classificacions. Si ens fixem en la primera, segons la seva funcionalitat, els components poden ser sensors o actuadors. La diferència entre aquests és que els sensors serveixen per obtenir informació sobre l'entorn. Són components anomenats d'entrada, que porten dades a la placa robòtica. Si féssim un símil amb el cos humà, serien l'equivalent als sentits. Per contra, els actuadors són components electrònics capaços de realitzar una acció sobre el seu entorn. Són components anomenats de sortida, que mostren una informació o fan una acció. Per exemple, en el maletí podem trobar els mòduls LEDs i el mòdul RGB, que poden fer seqüències de llum, el bronzidor, que pot emetre sons, el relé, que pot activar o desactivar circuits elèctrics, l'emissor d'infraroig, que pot transmetre dades, o la bomba, que pot bombejar líquid. Tots aquests són exemples dels actuadors que tenim en el kit. Una altra manera de classificar o diferenciar els components electrònics és pel tipus de senyal amb què treballen. Concretament, dins el kit, trobem components que treballen amb 3 senyals diferents: senyal digital, analògica i I2C. La senyal digital és una senyal binària i només pot tenir 2 valors possibles, 0 i 1. És la senyal més comuna per sensors simples. En el kit trobem diferents exemples de components de senyal digital, com per exemple tots els mòduls de LEDs, el bronzidor, el relé, el pulsador, entre d'altres. En contraposició al senyal digital trobem el senyal analògic. Aquest sempre són valors variables i poden prendre qualsevol valor dins un rang continu. Són utilitzats per representar valors o informació de manera més precisa. Un exemple podria ser el sensor de so, el giroscopi, el sensor de CO2 o el sensor de pressió. A diferència dels sensors digitals, aquests no transmeten només una senyal binària, sinó que poden transmetre informació precisa capaç de traduir-se en valors numèrics concrets. Per tal que funcionin correctament, és important connectar aquests components analògics en ports amb capacitat de senyal analògica. Podem connectar un sensor digital en un port analògic sense problema, però mai a la inversa, ja que no es transmetrà la senyal. Us mostrem uns gràfics amb les principals plaques i us indiquem quins ports tenen la capacitat de treballar amb sensors analògics. Per últim, existeixen els components que treballen amb senyal I2C, de Inter-Integrated Circuit. Aquests components van associats sempre a connexions físiques de 4 cables, ja que a part dels 2 cables necessaris per alimentar el component, necessiten un cable per la transmissió de dades, identificat com SDA, i un altre pel rellotge, identificat com SCL. Aquesta senyal de treball és eficient i facilita la interconnexió entre diversos dispositius. S'utilitza per components avançats com poden ser les pantalles OLED. Una altra manera de classificar els components pot ser segons el tipus de connexió de què disposen. En el kit trobem components amb 4 connexions diferents i en alguns casos aquestes connexions van lligades al tipus de senyal amb què treballen. En primer lloc, trobem la connexió de 2 pins de la bomba d'aigua que s'inclouen en el kit. Aquesta connexió és senzilla i en cas d'invertir-la, el motor de la bomba giraria en sentit contrari.
Cal tenir-ho en compte. Una altra opció de connexió són els ports GVS, Ground Voltage Signal, formada per 3 pins: terra, voltatge i senyal. Aquesta connexió es caracteritza per tenir 2 pins per l'alimentació del component, voltatge i terra, i un tercer pin per les dades. És la connexió més freqüent pels sensors analògics i digitals del kit. A part de les connexions GB-S, existeixen connexions I2C. Aquestes estan formades per 4 pins. Tal com hem comentat a l'apartat de tipus de senyals, els components amb connexió I2C dediquen 2 pins a l'alimentació i 2 a les connexions Serial Data i Serial Clock. Per últim, podem dividir o classificar els components per la tensió de treball. En el kit trobem components que treballen a 3 o 5 volts indistintament i d'altres que treballen únicament a 5 volts. A continuació, us mostrem els components que treballen a 3 i 5 volts i els ports on poden ser connectats de les principals plaques. Per contra, els següents components únicament funcionen a 5 volts i els podrem connectar en els següents ports de les principals plaques de treball. Els nivells de tensió són un aspecte crític en l'àmbit de l'electrònica i és essencial per assegurar un funcionament eficaç dels circuits. Aquestes són les principals tipologies dels components que trobareu en el conjunt de sensors i actuadors avançats per secundària. I a continuació, us mostrarem un exemple ràpid de com connectar-los, combinar-los i programar-los. En aquest exemple, programarem la placa Key Studio fent ús del sensor de so, el bronzidor, i 2 LEDs, un verd i l'altre vermell, per tal de fer una alarma de soroll ambiental. Abans de començar a programar, serà necessari preparar el muntatge de tots els components. Connectarem els LEDs verd i vermell en els pins digitals 2 i 3. Els LEDs indicaran si el so ambiental és alt, quan s'encengui el vermell, o baix i adequat, quan s'encengui el verd. Tot seguit, connectarem el bronzidor en el pin digital 12. El bronzidor ens servirà per emetre un so quan el so ambiental sigui massa alt. Per acabar, connectarem el sensor de so. En tractar-se d'un sensor analògic, l'haurem de connectar en els pins analògics, en el pin A0. Aquest component és un dels components que treballa amb 5 volts. Per tant, ens hem d'assegurar que l'interruptor estigui en la posició de 5 volts i no de 3. Amb tots els components connectats en els pins corresponents, podem començar a programar. Accedim a l'entorn de programació Arduino Blocks. Iniciarem sessió i premarem el botó Començar un nou projecte. I tot seguit, seleccionarem Iniciar un projecte personal. A continuació, haurem d'emplenar el formulari. Seleccioneu Uno com a tipus de projecte i a continuació li posarem un nom, com per exemple, so ambiental. Començarem el programa fent una comprovació per tal que tots els actuadors LEDs i bronzidor funcionin correctament. A la categoria d'actuadors, busqueu el bloc del bronzidor i afegiu-lo en Inicialitzar. Aquest bloc farà que el bronzidor emeti un so. Modificarem el paràmetre milisegons a 200 per tal que aquest so sigui més curt. Sota aquest bloc hi afegirem 2 blocs actuadors de LEDs. Ens hem d'assegurar de posar cadascun dels pins on estan connectats els LEDs, el verd en el 2 i el vermell en el 3. I finalment, que ambdós estiguin encesos en estat ON. A continuació, programarem una espera de mig segon. Per fer-ho, afegiu a la pila de blocs el bloc de categoria de temps, esperar milisegons, i modifiqueu el temps a 500 milisegons. A continuació, programarem el bronzidor per tal que faci un so durant més temps i que els LEDs s'apaguin. Afegiu a la pila de blocs dins l'Inicialitzar el bloc de categoria actuadors del bronzidor i 2 de LEDs. Al bloc del bronzidor ens hem d'assegurar que el pin de connexió sigui el correcte per tal que funcioni, és a dir, el pin 12. Canviarem el paràmetre de milisegons a 500 per tal que el so que emet duri més temps. Amb els blocs de LEDs indicarem els pins de connexió, el pin 2 pel LED verd i el 3 pel pin vermell, i els dos han d'estar apagats. És a dir, hem de seleccionar l'estat en OFF. Ara que ja tenim la comprovació dels actuadors programada, programarem el sensor de so per tal que quan el so ambiental estigui per sobre del 30%, el LED vermell s'encengui i el bronzidor emeti un so. Dins el bucle principal, afegirem el bloc condicional que trobarem dins la categoria lògica si fer, si no. A l'apartat del si fer del bloc de condicional, afegirem el bloc de comparació numèric de color blau fosc. No el confongueu amb el booleà, que és d'un color més clar.
Modificarem l'igual per tal que sigui més gran, en el primer apartat del bloc de comparació, i arrossegarem el bloc de sensors nivell de so. Ens hem d'assegurar que aquest bloc estigui treballant en percentatges per cent i que el pin de connexió sigui el pin 0. En el segon valor del bloc de comparació hi afegirem el bloc de matemàtiques 0 i modificarem el valor per 30. D'aquesta manera, la condició és certa o es compleix quan el valor que capta el sensor de so és més alt del 30%. Si es compleix aquesta condició, el LED vermell s'encendrà, el LED verd s'apagarà i el bronzidor farà un so. Per programar-ho, afegim dins la condició si fer els blocs actuadors de dos LEDs i el bronzidor. El primer bloc de LED és el vermell, per tant, el pin ha d'estar marcat com a 3 i l'estat en ON per tal que s'engegui. El segon bloc de LED és el verd, doncs el pin ha d'estar al 2 i l'estat en OFF per tal que estigui apagat. Per altra banda, si la condició no es compleix, és a dir, el so ambiental que capta el sensor de so està per sota del 30%, el LED verd s'encendrà i el LED vermell s'apagarà. Per programar-ho, arrossegarem dins de l'apartat Si no del condicional dos blocs de LED que trobarem a la categoria d'actuadors. El primer bloc de LED és el verd. El pin de connexió ha de ser el 2 i l'estat ha de ser ON per tal que s'engegui. El segon bloc de LED és el vermell. El pin de connexió ha de ser el 3 i l'estat ha d'estar en OFF per tal que s'apagui. Finalment, acabarem el programa afegint una pausa de mig segon sota el condicional. Amb el programa fet, el carregarem a la placa Key Studio Uno. Primer, obriu l'AV connector del vostre dispositiu. Tot seguit, connectarem a la placa el dispositiu mitjançant el cable USB. L'entorn de programació Arduino Blocks hauria de detectar la placa automàticament. Si no és el cas, farem clic al botó d'actualitzar els ports de comunicació i llavors hauria d'aparèixer el port de comunicació COM on hem connectat la placa. Finalment, premarem el botó Puja per carregar el programa a la placa i observarem el resultat. Com heu pogut veure, la placa Key Studio Uno és una eina molt completa amb la que podem treballar afegint components externs com els que trobem en aquest conjunt de sensors i actuadors. Us animem a que repliqueu el model d'aquest vídeo i creeu els vostres propis gadgets. Gràcies per acompanyar-nos i fins la propera!